Precisamente al área de periodismo y comunicación pertenece la persona que os queremos presentar a continuación y que ha sido invitada para impartir la lección de graduación. Estamos hablando del doctor Salvador Algius. Molts el coneixeu perquè va ser durant dues dècades un dels rostres més populars dels informatius de TV3 i ell ha dirigit els estudis de periodisme de la UPF i també de l'UPF IDEC. Anna, ¿a qué no sabías que además de doctor en periodismo es también licenciado en ciencias económicas? Un claro ejemplo de lo que decíamos antes sobre la transversalidad, la curiosidad, las ganas de saber y una mente abierta. Salvador Algius, a més de professor i investigador, ha treballat en nombrosos mitjans de comunicació, ha estat degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya i avui és vicepresident del Consell de l'Audiovisual de Catalunya. El espíritu crítico, la ética, la defensa del periodismo y de su valor social son méritos que le honran y que a nosotros nos inspiran. Amb tots nosaltres rebem amb un fort aplaudiment al doctor Salvador Algius, que pronunciarà la lliçó La domesticació de l'atzar. Magnífic rector, senyora presidenta del Consell Social, vicerectora, directora general de l'IDEC, autoritats acadèmiques, professors, professores, sobretot estudiants que avui rebeu la vostra titulació com a postgraduats, senyores i senyors. Vull començar, esclar, agraint i reconeixent l'honor que el rector m'ha fet en donar-me aquesta oportunitat d'adreçar-me a tots vosaltres en aquesta ocasió. El cert és que no és la primera vegada que actuo en un acte de graduació en aquest escenari. Ho he fet força vegades perquè em tocava fer-ho, però des d'un altre rol, perquè successius rectors de la Pompeu Fabra m'han demanat que fes de conductor o de presentador d'actes d'aquests de graduació. Suposo que en la meva doble condició de professor de la casa i de pseudomediàtic. Per això d'avui és tot una altra cosa. La veritat és que jo, de vegades, quan escoltava les lliçons de comiat que feien en aquesta mena d'actes altres professors, doncs sentia una mena de respecte i potser també, per què no dir-ho, de gelosia, perquè les trobava extraordinàries i he de confessar això, que de vegades pensava, home, com és que no m'ho demanen a mi, això? Potser em faria il·lusió que algun any m'ho demanessin, però no. A mi el que sistemàticament em demanaven és que fes de presentador, que és el que passa quan la gent et coneix i et reconeix com aquell de la tele, que és com de vegades es diu. I vet aquí que fa un parell de mesos rebo una carta del rector i veig que em demana, aquest cop sí, que fes el discurs de comiat. La veritat és que quan la vaig llegir la primera vegada, el que em va venir al cap és a dir, mira, s'han equivocat. Això dels processadors de textos. És a dir, m'han enviat el text que havia d'anar adreçat a un catedràtic d'Econòmiques o de Dret o d'Humanitats. I ho vaig preguntar. I em va dir, no, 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 és per tu, no es tracta de cap equivocació. Per tant, era a mi a qui m'ho demanaven. És a dir, que m'ha arribat l'oportunitat. És a dir, que ara prepareu-vos. Això de les equivocacions informàtiques passa sovint i són coses que potser podem de vegades atribuir a l'atzar. I mireu, precisament és d'això del que havia pensat parlar-vos avui, de l'atzar. Aquest any en fa 50 que el Premi Nobel de Medicina va ser atorgat a Jacques Monod. Monod era un bioquímic francès que s'havia dedicat a investigar en el camp de la genètica molecular. Les recerques de Monod, entre d'altres, es van situar a la base de l'enginyeria genètica. I com a fruit dels seus descobriments, Monod, uns anys més tard, va publicar un llibre que va esdevenir un autèntic clàssic, un llibre titulat L'atzar i la necessitat. Què feia Monod en aquest llibre? Principalment rumiava sobre el fet que circumstàncies atzaroses han propiciat noves formes de vida. I ell tendia a sostenir que sí, que la mateixa aparició de la vida i l'evolució que han experimentat els éssers vius
al llarg de la història de l'univers és deguda a circumstàncies excepcionals de caràcter fortuit. L'atzar situava amb ell i amb d'altres, com ara diré, el rovell de l'ou de la ciència. L'atzar, que abans havia estat abordat només per la metafísica, passava a ser una noció científica. I això en diversos sentits. D'una part, perquè és quantificable a través del càlcul probabilístic i també, principalment, perquè intervé en el devenir de les coses. Monod va posar així una barrera molt forta als determinismes, especialment els que en podríem dir els determinismes exògens, segons els quals hi hauria d'haver plans externs preconcebuts per explicar l'existència de la vida i l'existència mateixa dels éssers humans. És a dir, els postulats creacionistes, que per cert encara se segueixen defensant en algunes universitats americanes, van rebre una forta patacada amb els descobriments i les reflexions de Monod. Mentrestant, en altres reductes científics, l'atzar també anava agafant carta de natura, a la física quàntica especialment. La mecànica quàntica es fonamenta en la probabilística, en el sentit que el moviment dels corpuscles es manifesta d'una manera altament incerta. És a dir, que els moviments dels electrons i els protons i els neutrons i tutti quanti estarien subjectes aparentment als dictats de l'atzar. I abans de tot això, també en la termodinàmica hi apareixia l'atzar. I en aquest camp hi trobem un personatge que m'encanta i que ara us presentaré, que és molt popular entre els científics. Es tracta del dimoni de Maxwell. Aquest personatge pren el nom del físic escocès James Clerk Maxwell, que va formular una sèrie d'equacions molt famoses, però que va crear una metàfora molt curiosa per explicar als profans la segona llei de la termodinàmica. Segons aquesta llei, en un sistema energètic tancat, tot tendiria a la igualació tèrmica. Mai no passaria que es pogués transmetre calor d'una part freda a una part calenta. Només podria haver-hi transvasament del calor en un sol sentit. A no ser que, fora que al mig hi hagués una porta i que en aquesta porta hi hagués un dimoniet que, contra tot pronòstic, no deixés passar les molècules fredes cap a la part de les calentes i, en canvi, facilités l'accés de les calentes cap a la part de les fredes. És a dir, el dimoni en qüestió estaria jugant contra allò que és més probable, contra allò que, en principi, l'atzar propiciaria, o, en altres termes, estaria lluitant contra la igualació tèrmica, contra el caos, contra l'augment implacable de l'entropia. L'atzar i la probabilitat són conceptes altament transdisciplinars que relliguen teories científiques molt diverses, també la teoria de la informació, i és per aquesta raó que jo sé quatre coses d'aquestes que ara comento. En tot cas, l'atzar és un concepte paradoxal. Quedem-nos amb la idea que hi ha un atzar bo i un atzar dolent. Passa com amb el colesterol, amb això, no? Però no em refereixo només a la bona sort i a la mala sort. Em refereixo a una cosa una mica més profunda. Hi ha un atzar dolent en el sentit que es contraposa a l'ordre. És a dir, que fa que tot tendeixi al caos. Si deixem que les coses s'organitzin atzarosament, es va cap al caos, cap a la desorganització. Però alhora l'atzar és bo perquè és la causa, o és una de les causes, que existeixi la vida, que entre els éssers vivents hi hagi els éssers humans, que els éssers humans siguin capaços de crear coneixement i de crear art també, per exemple. És a dir, una sèrie de processos que donen lloc a nivells emergents, als quals es referia Jacques Monod, i que han estat explicats molt bé per alguns filòsofs, com ara el català Josep Ferrater Mora, que és un pensador, aquí ho deixo, que jo crec que ha estat insuficientment reivindicat. Però potser caldria que anés aterrant una mica. Parlem de l'atzar des del punt de vista de l'experiència humana. Toquem de peus a terra, diguem-ho. La nostra pròpia experiència ens recorda constantment que l'atzar influeix a la nostra vida. El mateix fet d'existir, des que vam ser concebuts, el devem a l'atzar. En un mil·límetre cúbic de semen es veu que hi ha no sé quina barbaritat de milions d'espermatozous. És a dir, que si estem en aquest món és per autèntica casualitat. I quantes vegades ho hem pensat, mira, si no hagués fet això o hagués fet allò altre, hagués conegut a tal persona o no l'hagués conegut, o hagués anat a una altra universitat. És a dir, que
segur que en el fet mateix que triéssiu el màster o el postgrau que heu fet, hi va intervenir poderosament l'atzar. Quan us en va parlar aquell amic, quan navegant per internet vareu ensopegar amb aquella pàgina web, etc. I per atzar heu conegut unes persones concretes fent el mateix curs o fent el mateix treball. Per tant, això, l'atzar va intervenir poc o molt en el fet d'haver cursat un màster o un postgrau a la UPF, i l'atzar també ha influït en el fet que ara siguem tots junts aquí i perquè ara mateix estigueu asseguts al costat d'una persona i no d'una altra. L'atzar ve del nostre passat i determina un moment present. En el present, en l'instant present, si aturéssim el temps en un moment determinat, és on no hi cap l'atzar. Les coses són d'una manera determinada. Però si mirem cap al futur, ja des de l'instant següent, sabem que l'atzar tornarà a fer de les seves. I si pensem en l'atzar com un element conformador del futur, del nostre futur, el concepte torna a ser molt fosc, potser encara més fosc encara, perquè aleshores s'hi barreja el tema de la llibertat. Però independentment de quina sigui la nostra convicció filosòfica o científica sobre el paper de l'atzar, la percepció que tenim és que és una fera relativament domesticable. I per poder domesticar l'atzar, doncs això depèn de diverses coses. Depèn de la nostra habilitat per saber calcular el pes de les circumstàncies atzaroses, evitar els efectes destructius de l'atzar i tractar de rendibilitzar els seus efectes creatius. Depèn de la nostra voluntat de fer-ho, per descomptat, i depèn de les eines amb què comptem per fer-ho. I en aquest sentit, estic segur que ara us sentiu més ben armats que fa un any per escometre aquesta domesticació de l'atzar. Per no posar-me més pesat amb les reflexions científiques sobre l'atzar, voldria acabar mirant-ho també des de l'angle de la literatura. La literatura ha tractat abastament el binomi fatalitat-atzar i, per tant, hi ha on triar. I el que jo he triat per abocar aquí és un poema d'Ausiàs Marc, un poema que és força conegut perquè el va musicar el cantautor Raimon. Em refereixo a Veles i Vents. L'últim vers del poema, que és el que ens queda a l'oïda al final, després d'escoltar la versió d'en Raimon, diu: a joc de daus vos acompararé. El poeta diu això referint-se a la dona dels seus desitjos i ve a dir que l'amor és com un joc d'atzar, com una ruleta. Però aquesta és l'anècdota del poema que arriba al final. El poema, com deia, es titula Veles e Vents i tracta d'algú que surt al mar disposat a desafiar la força i el caprici dels vents. Els vents en qüestió se'ls coneix molt bé. Veles e Vents han molts desitjos complir faent camins dubtosos per la mar. Mestre i ponent, contra d'ells veig armar, xaloc, llevant, us deuen subvenir. Amb llur amics, lo grec i lo mitjorn, fent humils precs al vent tramuntanal, que no som bufar l'ocia parcial, a que tots cinc complesquen mon retorn. Si alguna cosa hi ha que posa la nostra ment en relació amb l'atzar, és la força i la direcció del vent. El vent el veiem com un fenomen capriciós. Ara bufa per aquí, ara canvia, ara és només una brisa, ara en ve una ratxa. És a dir, que el podem prendre ben bé com una metàfora de l'atzar. A Barcelona, per cert, hi ha una escultura que és una mena de monument a l'atzar i que funciona amb el vent. Mira, ara faré de guia turística per un moment, per si els que sou de fora no coneixeu encara prou bé la ciutat. On és aquesta escultura? És el jardí del Museu de la Ciència, a Cosmocaixa, però no cal per veure-ho ni pagar l'entrada, perquè es veu des de fora, des del carrer de sota del jardí. I consisteix en una sèrie de peces que estan subjectes a un pal vertical i que a través d'una sèrie de mecanismes es mouen de forma capriciosa d'acord amb el moviment del vent. I els autors de l'obra asseguren que es tracta de moviments del tot aleatoris. Això caldria discutir-ho perquè, clar, podríem anar allò de les causes i les causes de les causes i posar en dubte que hi hagi res que sigui completament atzarós. Però la percepció que tenim realment és que el vent els confereix un moviment que en aparença és degut només a l'atzar. Vent igual atzar, donem-ho per bo. Però aleshores hi ha l'altre poema, l'altre element del poema d'Ausiàs Marc, les veles. Les veles les podem veure com l'instrument que els permet als navegants no només dominar el vent, sinó treure'n profit per anar allà on volen anar.
si el vent representa l'atzar, que deixat fluir sense més podria portar al desastre, les veles ens apareixen com l'eina que, feta servir amb suficient perícia, pot ajudar-nos a arribar a port. Jo espero que el curs que heu fet a la UPF sigui per vosaltres almenys com una part del balam de la vostra embarcació. No dic que hagi de ser la vela major potser ja la teníeu hissada, però potser sí almenys com el floc, que és aquella vela més petita que hi ha entre el pal i la proa del vaixell. I posats a desitjar, jo us desitjo també que la travessia hi aneu ben acompanyats. Aquells que hi cregueu, que us acompanyi l'àngel de la guarda, però que vingui també amb tots vosaltres un dimoni. Quin dimoni? Doncs aquell que deia abans, el dimoni de Maxwell, que si no us heu adormit, recordareu que és aquell que deixa passar les molècules calentes i atura les fredes. En català justament ho diem, això, oi? Que la vida en trobem de fredes i de calentes. Doncs això és exactament el que necessitem, que algú ens propiciï les calentes i ens lliuri de les fredes. O tenint en compte l'ona de calor en la que estem instal·lats, potser hauria de ser al revés. En tot cas, bona travessia.